amb la nostra traula, el treball social en xarxa, noves realitats i experiències. En aquesta taula tenim tres experiències. Una és el model col·laboratiu de treball transversal a la comarca del Penedès, l'altra les comissions socials als centres educatius de Vilafranca i finalment escoltarem la comissió de prevenció al maltractament de la gent gran. No hi som tots perquè no hi cabem i anirem baixant i pujant. I al final, quan ja hagin sentit les tres, farem el torn de preguntes. Comencem amb el model col·laboratiu. Ara m'acompanya a la taula la Montse Domènech, cap del Servei de Benestar Social, Consell Comarcal de l'Alt Penedès, la Montse Gené, coordinadora del Servei de la Gent Gran i Dependència, Serveis Socials, Ajuntament de Vilafranca del Penedès, i la Pilar Piñeiro, infermera a l'Atenció Primària, Institut Català de la Salut, referent de la Unitat de Cronicitat de l'Alt Penedès i responsable del projecte Model Col·laboratiu de l'Alt Penedès, junt amb la Montse Domènech. Us deixo la paraula. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí, és impressionant. Moltes gràcies a l'organització per haver-nos permès explicar en aquest entorn el nostre projecte. És un repte i un orgull. Fins ara ho havíem explicat en entorns no de territori i ara realment estem aquí a casa nostra. Estem aquí les tres en representació d'un nodrit grup de professionals que potser a tota la comarca s'apropen als 200 professionals que treballen directe o indirectament en el projecte. Representem també el grup de treball que està constituït... ¿Cómo se pasa? Espera. No, no está. Sería más. Vale, ya está. Bé, això passa sempre, eh? El grup de treball que ha estat des del començament dissenyant i treballant el projecte representen a les diferents institucions i proveïdors que donen el servei. Hi ha representats el Consell Comarcal i l'Ajuntament com els dos grans proveïdors de serveis socials, l'Institut Català de la Salut en atenció primària, les tres àrees bàsiques del territori més la unitat de cronicitat, el sociosanitari Ricard Fortuny, l'Hospital Comarcal de Vilafranca del Penedès en l'atenció hospitalària, una única representant de l'ICASA al territori, però no per això molt important, i el Juan Manuel Rivera com a referent comunitari del Penedès i Garraf en temes de dependència. Bueno. Ostres. A veure si des d'aquí... Vale. No ens aturarem gaire aquí, el temps és curt. Aquesta és la foto de la nostra comarca. Serveis pràcticament, en la majoria dels casos, centralitzats a Vilafranca, capital de comarca, tant els serveis socials com sanitaris, més un centre d'atenció primària a l'Alt Penedès. Això contrasta amb la imatge següent, que són tota aquesta espècie de festival d'estrelles que teniu aquí, que són tots els punts d'atenció que tenim distribuïts per la nostra comarca. Són més de 30 punts de serveis socials i sanitaris. En alguns coincidim amb l'espai, en altres coincidim amb la feina, que és l'important. Què tenim? 560 quilòmetres per recórrer, 96.000 persones per atendre, 27 municipis en els que compartim l'organització. D'aquesta població, dues característiques diferenciadores. El 40% d'aquesta població és rural i envellida i el 60% és població més de distribució urbana i una mica més jove. Tenim quasi el 20% de les persones són majors de 65 anys i més del 10% són majors de 75. Això vol dir necessitats de recursos i serveis. Un índex d'envelliment del 99%, una mica per sota del general de Catalunya, però en canvi tenim el de sobreenvelliment, que és més de 80 anys, dos o tres punts per sobre del general de Catalunya. Això torna a voler dir necessitat de recursos. Què més tenim? Una comunicació per carreteres de forma radial que ens comunica amb Vilafranca, això vol dir dificultat d'accés a vegades als serveis, i 35 minuts isòcrones, vol dir distància, recorregut des de diferents punts de la comarca.
convence la presentació del nostre projecte al PIAIS, que és la intercessió de pacient complex crònic amb necessitats socials. Vam fer aquesta petita posada en escena del que tenim a la comarca. A nivell sanitari tenim un model predictiu que ens determina o s'identifica aquella població que és susceptible de patir més risc i necessitar més serveis. Es diuen els Clinical Risk Groups o CRGs. En el cas de pacient complex crònic, es considera que un pacient complex crònic és aquest que té un CRG superior a 6. En la comarca s'aproparien a les 20.000 persones, per tant, per atendre. Tenim una alta utilització de serveis sanitaris públics, més alta que la resta de Catalunya, amb una alta utilització dels diferents serveis que teniu aquí definits. Igualment que un alt consum de fàrmacs. A nivell de serveis socials tenim els motius d'atenció més habituals, són per problemes de salut i problemes econòmics, sobretot ara en aquest últim període de temps. Abans anava fent referència a aquest tema. Els col·lectius més demandants són la gent gran i els discapacitats, no sorprèn res. Els majors de 65 anys representen quasi el 50% de les atencions i les demandes i el recurs més utilitzat és el SAT. I crec que cal assenyalar, perquè representa un esforç important de les institucions locals, que el 60% d'aquest SAT és social, o sigui que depèn de les institucions que tenim al territori. Com vam començar? Això ens hem de remuntar 5 anys enrere, abans del que és l'actual Pla de Salut. A la comarca de l'Alt Penedès, juntament amb els tres territoris, es van triar per implantar diferents models a nivell de pilotatge sobre diferents temes d'atenció. A nosaltres ens van adjudicar a DIT l'atenció al pacient crònic complexa. En aquell moment es parlava molt poc d'això, no sabien ben bé el que ens estaven encomanant, i ens ho van encomanar directament a l'Hospital Comarcal com a representant el doctor José Carlos Molina i a mi mateixa. I vam començar per intentar entendre què és el que ens encarregaven. Vam creuar dades informàtiques a nivell d'utilització de recursos, més dades d'atenció primària, més dades socials. D'aquí va sortir un pool de població molt important, que vam dir no podem abastar tanta població, hem de reduir el grup per començar a entendre'ns. Vam reduir-lo a les persones que tenien situació de complexitat, però a més una malaltia que estava condicionant molt la utilització de serveis, que és la insuficiència cardíaca. En aquell moment vam dissenyar circuits, arribar a pactes i establir i reorganitzar rols professionals per atendre aquests pacients. En aquell moment eren un total d'uns 149 pacients, poquets, si ens ho mirem en la immensitat de l'univers. Però va servir per arribar a acords que després vam poder extrapolar a una població més nombrosa. L'any 2012 vam incloure aquest grup d'insuficiència cardíaca la malaltia pulmonar obstructiva crònica, una altra malaltia de fort impacte en salut. Va ser al final d'aquest any 2012 que a l'analitzar les dades, fent una avaluació pràcticament contínua dels resultats, vam observar que molts pacients havien modificat la seva manera de comportar-se davant de l'utilització de recursos, però hi havia un petit grup que continuava sent molt utilitzador d'urgències, molt demandant de recursos, molt utilitzador d'atenció primària, i vam mirar què passava amb aquests pacients. L'única diferència que hi havia entre aquests pacients que mantenien el seu rol i els que havien modificat el seu rol era el risc social. No era ni el grau de Bartel, ni era l'acumulació de malaltia, ni era l'alteració funcional. Era el fet de tenir presència de risc social. Va ser el dia 28 de desembre que la Montse i jo ens vam seure per primera vegada per mirar què fèiem. Ens vam adonar d'una cosa tan evident que deia abans la Núria Carreras, que era que no ho podíem fer sols. Sí? Llavors, a partir d'aquell moment, i després va haver-hi un altre moment decisiu, que va ser cap al mes d'abril, des de Benestar i Família i des de la Conselleria de Salut, ens van encarregar que a nivell de territori pilotéssim un model de col·laboració social i sanitària per atendre a les persones. Com que teníem el projecte previ de complexitat, vam optar per treballar sobre aquest tema, amb la mateixa intenció
que al començament treballar sobre aquest grup de població per després poder estendre-la a altres grups de població en altres necessitats. I aquí estamos. L'any 2013 va ser un any de progressió del programa, es va continuar amb els pacients aquests amb insuficiència cardíaca M-POC, vam començar el disseny de model col·laboratiu i també va ser un any de canvi a nivell de recursos sanitaris, es va passar la gestió del PADES al Fortuny i a primària, a atenció primària, es va iniciar el projecte d'atenció en residències, l'equip d'atenció en residències que aquí apareix com a ART. El 2014, despegue absoluto. Els pacients ja no ens fixem en la malaltia perquè hi ha altres malalties que són variopintes però tenen alt impacte en salut i alt impacte social, com poden ser les malalties neurològiques, com poden ser les demències. Incorporem totes les malalties, es fa la implantació sobre territori de l'equip de residències i comencen a actuar residències i s'implanten els primers acords de model col·laboratiu pactats en serveis socials tant de l'Ajuntament de Vilafranca com del Consell Comarcal. Estem aquí, hem passat de 1.140 i pico de persones a 1.434 identificades. Aquests eren els que estaven al començament. Serveis sanitaris, posidus, no ens ho pensaven que ens ho podien fer sols. Estaven aquí, reorganització de serveis, canvis de rols, i ara estem aquí. Tenim tots els nivells d'atenció sanitària, més serveis socials de Vilafranca, els dos grans proveïdors, més altres proveïdors del territori. Hi ha el 061 per temes d'urgències, terciarisme, hospitals de tercer nivell, dels quals depenen també les persones a les que atenem, i altres serveis que comencen a incorporar-se. Servei de salut mental, CESMIC i CAS. Hem de dir que la incorporació és progressiva, cadascú té el seu ritme i segurament l'hem de respectar. De quin perfil de pacient estem parlant? Estem parlant en general de persona d'edat avançada, en general, alguns joves sí, però pocs, persones amb diferents malalties o alguna de gran impacte en salut. Això no sempre va acompanyat de ser visibles a la valoració de dependència, per tant, hi ha pocs a vegades que tinguin reconegut grau de dependència. Poden patir deterioraments sobtats, poden estar estables durant temps i després fer davallades brusques, algunes d'elles previsibles, per tant, evitables. En general, poca xarxa de suport familiar, molts d'ells estan sent cuidats per persones d'idèntica edat, i en acumulació de problemes, el qual dificulta el control domiciliari d'aquests pacients, i han dificultats per adoptar canvis, és a dir, s'acostumen a rutines, però quan s'han de canviar per canvis imprevisibles en la salut o en l'entorn social, els costa incorporar-se. Estem parlant de persones que prenen un fotimer de pastilles, que s'ha de ser enginyer per gestionar-los, i d'una situació inestable, que es pot variar per qualsevol petita cosa, una aparició d'una infecció d'orina, la mort del cuidador, la desaparició d'un fill, el canvi d'un domicili, poden provocar realment un canvi important en la seva salut. On estem en aquest moment? En aquest moment, per identificar aquests pacients i tots poder treballar de manera coherent, és necessari tenir-los identificats en el sistema. En aquest moment hem de dir que a nivell de salut tenim la sort de comptar amb un sistema que ens comunica a tots tres nivells de salut. Aspirem a la pròxima jornada dir que també estem connectats amb serveis socials, però aspirem. En aquest moment només primària, atenció primària de salut, pot identificar aquests pacients en el sistema sanitari. Per tant, tots els metges, infermeres i treballadors socials de primària poden identificar-los a l'HC3, Història Clínica Compartida de Catalunya, i ser visible des de tots els nivells assistencials. Què més? Des de l'hospital es poden identificar, des de Fortuny es poden identificar, i ara, i això és rabiosa actualitat, des de serveis socials. Fent com? Es podrà. A través de gestió de casos, és a dir, una treballadora social o familiar que identifiqui un pacient d'aquestes, una persona d'aquestes característiques, es pot comunicar en gestió de casos i dir, mira, em sembla que aquesta persona compleix criteri. Sí? I a partir d'aquí valorar. Passo la paraula a la Montse. Continuarem una mica amb el tema, una mica quan es va intentar posar en marxa el model.
Vale, ahora. Pues... Vale. Bé, una mica les necessitats que es van trobar en aquell moment detectades eren a l'hora de posar a terme doncs, tot aquest model col·laboratiu. Hi havia, per una banda, bueno, com s'ha comentat abans, la no coincidència dels mapes. Per una banda, el mapa sanitari i per l'altra, el mapa social, que no coincideixen amb la part més organitzativa. Després, en el territori, doncs, la dispersió geogràfica que hi ha de zona rural i bueno, dintre de la zona rural que estan totes les cases i els bueno, municipis molt més dispersos. Doncs tots els punts, els múltiples punts d'atenció. Després hi havia també les dificultats d'accessibilitat als serveis. Els serveis estan tots centralitzats més, potser a Vilafranca i a les ciutats més grans, i el tema de transports i desplaçaments dificulta molt donat que no hi ha un sistema de transports adequat. Després també hi havia bueno, doncs tota la dificultat que hi ha per compartir la informació, tant social i sanitària, que és molt necessària per poder compartir l'atenció a les persones. També ens vam trobar amb aquestes detectades com a necessitats era l'augment de les necessitats de cuidados, és a dir, persones que tenien més comorbiditat, és a dir, que tenien més malalties cròniques sumades, tot el tema de la fragilitat, l'envelliment i que també hi havia doncs, estades d'internament més ajustades. Per altra banda, també ens trobem amb familiars amb poca capacitat per poder donar suport, que moltes vegades la persona dependent està cuidat per persones grans o amb famílies amb poca disponibilitat. Les famílies també detectades amb necessitats més socials són aquelles que tenen les situacions econòmiques doncs, més precàries i llavors per accedir als recursos moltes vegades hi ha uns copagaments que tenen dificultats per poder-ho afrontar. I, per altra banda, també tot el que ha sigut la reducció en tot el tema de prestacions. Un altre dels punts fluixos és la insuficiència de recursos que hi ha en l'àmbit social com en l'àmbit sanitari per poder donar resposta a les necessitats. Com comentàvem, bueno, el tema del servei d'ajuda a domicili, que tenia de social com de sanitari, però que és insuficient per donar respostes a aquestes necessitats. També bueno, una mica tot el tema del que és la valoració de dependència, que és poc sensible a detectar, a donar la valoració de dependència amb aquest tipus de perfil de població de pacient crònic i de malaltia crònica avançada. I, bueno, i llavors també una mica tot el tema del pacient crònic necessita igual les valoracions que siguin amb una rapidesa i hi ha una lentitud en poder donar resposta. Doncs passaríem a comentar bueno, els objectius una mica del territori que s'han marcat per dur a terme aquest model. És, per una banda, és situar a la persona de manera efectiva en el centre del sistema, que sigui un model d'atenció flexible, integrada i proactiva. L'altra banda és el manteniment i la reorganització dels recursos, que serien tant bueno, els recursos que més o menys tenim a la comarca, que serien tant el tema del banc d'ajuts tècnics, la teleassistència, els serveis d'ajuda a domicili, doncs, bueno, anar-los reorganitzant en funció de les necessitats. Un dels punts forts seria el potenciar tot el tema dels sistemes informàtics, que siguessin un sistema segurs per poder compartir la informació i així facilitar tot el tema del que és la finestra única, és a dir, que la persona sigui el centre d'atenció, vagi en els diferents serveis, puguin tenir una resposta i pugui tenir un accés a tots els recursos. L'altre seria que hi hagi una gestió eficient dels recursos amb un treball en xarxa i un model col·laboratiu que permeti adaptar les diferents fórmules d'atenció als diferents entorns, necessitats i voluntats de les persones. A veure, intentar també simplificar tots els processos, els tràmits, intentar aplicar aquí doncs, tot el que és el model d'atenció integrada. Després és bueno, generar una atenció, que l'atenció que es pugui prestar doncs, sigui de caràcter interdisciplinari i transversal en capacitat per adaptar-se a l'atenció a les necessitats detectades, implicant a la persona i a la família en tot el tema que és de la seva autocura. L'adaptació al territori, els models i la gestió que es proposa des del programa de pacient crònic complexa i del pla interdepartamental d'atenció, interacció social i sanitari
y para conseguir todos aquests objetivos pues cal aconseguir las alianzas estratégicas estiguin entre las diferentes organizaciones y administraciones implicadas en el proyecto. Per anar acabant, si no em mirarà malament. A veure, població diana. En aquests moments han començat amb el pacient crònic complex, és a dir, la persona que té una alta necessitat, tant sanitària com social. Però això no vol dir que deixem a part infants i dones i homes amb problemàtiques diverses. En aquests moments, per centrar-nos en l'atenció, tenim un 25% de les persones que són a nivell de crònics complexes, que tenen una alta necessitat mèdica i una alta vulnerabilitat social. Aquesta és la nostra població diana. Aleshores, aquest és el nostre centre d'atenció. Per tal d'atendre aquestes persones, què hem fet fins ara? Un pacte de valoració preferent amb l'ICAS perquè ens avancin les valoracions a nivell de dependència, intentar sempre que es puguin valoracions conjuntes entre serveis socials i sanitat, intentar, estem aplanant els circuits perquè tant l'àmbit sanitari com social sapiguem com funcionem i un cop això els traslladem a tots els professionals que estan intervenint. Millorar el tema de la continuïtat assistencial, és a dir, que no hi hagi un gran pas quan ara vagi serveis socials, ara vagi salut, ara vagi no sé on. No, la persona és la mateixa, no cal que tornem a explicar totes les coses mil vegades i que ens hagin d'explicar les coses, la gent està cansada. Llavors hem d'intentar tenir una continuïtat assistencial i això tant la Pilar com la Montse han dit. És molt important el sistema d'informació, el tema de les TICs, de poder compartir informació. També el tema de l'assistència mòbil i establir criteris comuns, que estem en el grup motor en aquests moments també per establir valoracions conjuntes i poder estar d'acord, perquè és difícil, som dos sistemes, ens hem de posar una mica d'acord. Tema d'informació compartida amb l'AC3, amb Estia, que tenim la sort en aquest territori que tenim un mateix sistema d'informació a nivell de gestió d'expedients socials, això ens permetrà segurament poder fer un gran pas. Estem molt contents també de la participació de Creu Roja en el tema dels banys d'ajut tècnics. També considerem, i fent referència al que el senyor Botei ha dit, en el tema de reutilització de recursos i estalvi bueno, poder tornar estalvi de recursos i de generar més, que m'he entrebancat ara, més consum, diguem, exacte, reutilització, formació contínua i sobretot el que intentem és conèixer-nos, tenir confiança, respectar-nos i aconseguir en un moment determinat doncs, poder pensar conjuntament les coses i mirar-nos i respectar-nos des dels diferents àmbits. És necessari tot això? Doncs és necessari pel ciutadà, per la sostenibilitat del sistema i perquè és una necessitat viscuda per tots els professionals de tots els àmbits. Per tant, és necessari. Ara què? A veure, nosaltres pensem que com a casa en lloc i hem de tenir en compte el moment d'incertesa que estem vivint, el marc general on estem establerts i la nostra realitat territorial. Per nosaltres, com a grup, és més important la nostra visió territorial dins un marc, però hem de tenir en compte tot el marc on estem en aquests moments. Aquest model col·laboratiu, volem passar de que els recursos i el sistema siguin prioritaris a que la persona se situï en el centre de l'atenció, però no com a discurs, que és un discurs que està de moda, oi? No com a discurs, realment. I en aquest sentit, penso que tant l'àmbit sanitari com l'àmbit social, com tots els àmbits que estan relacionats amb la persona, ho hem de tenir en compte, tant des de l'àmbit cultural com l'àmbit econòmic, és a dir, la persona és el centre i per això és el motiu de la nostra intervenció. Moltes gràcies.
perdona, agafo els... Venga. Venga, guapi. La imatge, espera que l'està posant la... Explicar-nos les comissions socials als centres educatius. M'acompanyen a la taula la Cristina Nieto, treballadora social de l'EAP de l'Alt Penedès, la Marta Dueñas, que és cap d'estudis de l'Escola Baltà Elies de Vilafranca, la Roser Surià, que és educadora social de serveis socials de l'Ajuntament de Vilafranca, i el Patón Felices, que és el director de l'Escola Baltà Elies de Vilafranca. Endavant. Bueno, nosaltres volem presentar l'experiència de les comissions socials a les escoles dels centres educatius de Vilafranca. A Vilafranca en tenim 6 escoles d'educació infantil i primària, 6 escoles públiques. Tenim 4 instituts d'educació secundària i 4 escoles concertades amb els 3 nivells d'educació infantil, primària i secundària. Nosaltres som una petita mostra del que són les comissions socials arreu de la comarca, que n'hi ha moltíssimes. Val a dir que cada comissió social té una composició i un funcionament diferent, depèn de cada escola, depèn una mica del municipi, però que per fer una definició senzilla del que són, diguem-ne que són uns espais de treball entre professionals tant de serveis socials com de les escoles, com de, en aquest cas de l'EAP o del servei educatiu, que es donen en format de reunions periòdiques que es donen al llarg del curs, en les que principalment, però no només, es plantegen doncs, les situacions de risc o situacions sí, de risc que es detecten o bé a l'escola o bé als diferents serveis. S'intenta fer un primer anàlisi de la situació mirant una mica les dificultats i les necessitats que s'han observat i s'intenta concretar una primera actuació, una primera proposta d'actuació, veure una mica des d'on s'entona, amb quins objectius, quines accions cal dur a terme per començar a treballar aquella situació. I després, una mica la Marta, bueno, hi ha tot un seguiment no?, al llarg del curs, diguem-ne. Llavors, bueno, la finalitat principal de les comissions socials és poder fer aquesta detecció i aquest abordatge d'aquells factors de risc que es veuen o bé en els alumnes o bé en les famílies, amb la idea o per tal d'intentar reduir o minimitzar una mica l'impacte que aquests factors, aquestes situacions de risc poden tenir en el benestar o en el desenvolupament personal de l'alumnat, dels infants. Són infants i adolescents escolaritzats, per tant, entre 3 i 16 anys aproximadament. Altres objectius que persegueix una mica la comissió social, objectius generals, treballar per la protecció i l'atenció dels drets i les necessitats dels infants, especialment davant de situacions de risc social, poder oferir un suport a la família
compartint una mateixa línia d'actuació des de tots els serveis i fent que la família jugui un paper actiu i responsable en allò que li està passant, en allò que està passant amb els seus fills, diguem-ne, i poder preveure aquelles dificultats més comunes i més habituals que ens trobem una mica, que són, per exemple, temes de manca de materials escolars, no? Llibres, les dificultats en les relacions i en la cura dels infants a nivell familiar, i poder pensar accions més col·lectives en què poder treballar-les, en què poder fer-hi front. Molt bé. Jo explicaré breument com una mica com ens organitzem i com funcionem a la comissió social. D'entrada, doncs, com ha dit la Dotzena, doncs, en aquestes comissions socials hi ha un representant del centre educatiu, que pot ser direcció, cap d'estudis, o altres professionals com ara mestres d'educació especial o psicopedagogs en alguns instituts. Hi ha un representant de serveis socials, que són una educadora social, i una representant també de l'EAP, que majoritàriament és la treballadora social, però també hi podem trobar en algunes comissions personal de l'ELIC o la mateixa psicopedagoga o psicopedagog de l'EAP. La comissió social es reuneix durant el curs escolar, fa una reunió trimestralment, majoritàriament. Hi ha altres comissions que es reuneixen cada dos mesos o puntualment si es creu necessari. També és important tenir en compte que entre reunió i reunió hi ha un temps, que nosaltres li hem dit el temps intercomissió, en el qual doncs, mantenim el contacte i ens fem diverses coordinacions, per exemple, de casos puntuals, si cal, amb la persona referent de serveis socials, o atenem urgències, o fem el seguiment de gestions que al llarg del curs es puguin dur a terme, etc. La Azucena també ho ha explicat una mica com fem aquest treball. Partim bàsicament de les deteccions que fem al centre educatiu, juntament amb les llistes que aporta serveis socials, dels casos que estan en seguiment de serveis socials i també d'aquells casos que estan reconeguts com a nens o alumnes en situació de desavantatge educativa derivats de situacions socioeconòmiques desfavorides. En un primer moment el que fem és aportar tota la informació que tenim sobre aquells infants des dels tres serveis i les actuacions que s'han fet. De posterior, el que fem és analitzar cas per cas i veure doncs, quines necessitats i quines dificultats presenten per poder prendre acord sobre les actuacions que se'n deriven o que caldrà fer i qui fa cadascuna d'aquestes actuacions. I, per últim, el seguiment i, per suposat, l'avaluació per anar ajustant posteriors actuacions si calen. En el treball de la Comissió Social creiem que hi ha alguns aspectes molt importants a tenir en compte o que intentem vetllar, que també intentem millorar. D'entrada, és molt important els mecanismes de detecció. En els centres educatius és molt important que cada vegada més els equips docents coneguin els factors de risc en què s'han de fixar per poder veure els senyals d'alarma. No? No només dels casos en concret, que també, però en general de la població infantil que tenem, infantil i adolescent en el cas dels instituts. Una altra qüestió important a tenir en compte són els mecanismes de comunicació. Estem en procés de millora per intentar doncs, que aquesta comunicació sigui el més àgil possible. Dintre del mateix servei, per exemple, en el nostre cas com a centre educatiu, hem de buscar la fórmula, estem buscant la fórmula més adient doncs, perquè des de l'equip docent arriba la informació al representant de la Comissió Social i com després els acords de la comissió arriben de nou a baix, no? a l'equip docent. Però entre els mateixos serveis també, aquesta comunicació ha de ser el més àgil, productiva possible, de moment fem servir mails, trucades, etc. Però és important. Una altra qüestió també a tenir en compte és la priorització de casos. No tots els centres educatius tenen el mateix volum de casos, però bueno, en general
sí que és important que la comissió es plantegi, o es plantegi, sí, es plantegi quins casos són prioritaris, no només per en quant al temps d'atenció, és a dir, quins casos primer, quins casos després, sinó també el tipus d'atenció. Hi ha casos que és una atenció més continuada i casos que són moments puntuals, doncs s'ha pues, d'omplir una beca o s'ha de fer una gestió, llavors és important aquesta priorització inicial. I per últim, tenir en compte també que ens ajuda molt el tenir protocols, com per exemple d'absentisme o de maltractament, sobretot a nivell de centre educatiu, per poder detectar doncs, el que dèiem, no? Factors de risc i saber quines són les actuacions en els casos més importants i més greus que requereixen més urgència. I és així com a funcionament general. Bé, a Roser. Gràcies. Ara passarem a parlar de la realitat educativa i social. D'alguna manera intentarem fer... Ai. Es nota que no hi estic acostumada, eh? Bueno, som-hi. Ara passem a parlar de l'anàlisi de la realitat educativa i social. D'alguna manera, com tots i totes vosaltres sabeu, és molt important poder tenir un retrat perquè d'aquesta manera podrem tenir uns elements i a partir d'aquí tractar-los. Bé, les dades estan extretes del curs passat, millor dit, de l'any passat, del 2014. Per tant, tenint en compte que... al final ho faré més bé que ara. A veure, estan funcionant 14 comissions socials. En aquestes 14 comissions socials, que són les que abans s'ha comentat, tant en els 6 centres de primària com en els 4 de secundària i els 4 concertats, s'està abordant un total gairebé de 600 menors, 595, que estan en seguiment o bé són consultes puntuals. És important també tenir en compte el tema de les consultes perquè tant des de l'equip de primera acollida dels serveis socials, el SOI, com des de l'equip de tractament, com des dels centres educatius i com des de l'EAP, sempre es fan consultes.